Men, la vorera de Conde Benavente, també me van informar els tècnics de que s'havia reparat en l'estat en què estava malament, el parc infantil també de Conde Benavente, també es va reparar encara que ja està, està en pressupost abans de que acabi l'any la reparació del paviment de goma per a reparar-lo del tot i fer-lo millor. Conde Benavente, perdre's de... Molt bé, les pedres, la brutícia que saltava cap al col·legi. Em van comentar des de serveis tècnics que el mur separatiu i la jardinera s'havia solucionat, o això, així no ho fica en la tasca. No sé si hi ha algun veí de Conde Benavente, la part més propera al foguet per la part de detrás. El solar del costat de l'aparcament, que això sí que és un procés, està en ordre d'execució, però com crec que vam explicar l'any passat, s'ha fet requeriment ja al propietari, crec que era un banc per a que neteja i adesente tot el descampat este d'aquí. Està en ordre d'execució, un procés administratiu bastant llarg. Esperem que en els pròxims mesos fiquen solució. Els asfaltats del carrer Quixot i Conde Benavente, que són dos dels asfaltats que es faran també en els pròxims mesos, Conde Benavente, carrer Quixot i Cervantes, si no m'equivoco, els tres carrers s'asfaltaran. Després també teníem diferents problemes en quant a l'accés de camions a la plaça de l'hotel Àgora, aquí detrás de l'hotel, els camions que la càrrega i descàrrega, els problemes que això portava en inundacions al pàrquing de baix i als diferents propietaris. Se'ns va sol·licitar que siguessin talanqueres o algun cerco per a que els camions no passaren per lo que és l'accés de baix a l'hotel. Se van ficar antes de l'estiu, crec que era uns birlotxos així octogonals de ciment, per lo qual els camions i els vehicles ja no poden accedir. I després, en quant a la millor senyalització i peatonalització de lo que és la plaça que connecta en Avinguda Castelló, per a delimitar també la baixada de vehicles, la pujada de vehicles i l'accés a l'hotel dels camions, també se va sol·licitar una sèrie de pilons, diguéssim, per a delimitar la zona peatonal, que també està a punt de solucionar-se per el que vaig estar parlant amb els tècnics. En quant també se va reclamar, neteja el supermercat, antic supermercat Champions, una cosa com la del descampat d'aquí, ja consta ordre també de neteja i de cercar-ho i tancar-ho correctament. El carrer Llecla número 8 es queixaven d'un jardí, l'únic jardí que van detectar els tècnics pertanyia al Manuel Foguet, i si era aquest, que no ho sé, no sabem si era aquest jardí, un seto, per lo que me comentaven, se va realitzar la poda d'aquest seto. Més coses, problemes en les deposicions de gossos, un problema genèric en tot el municipi. Avinguda Castelló es queixaven del tema de les papereres, que no hi havia papereres, si no m'equivoco es van reposar i es van ficar papereres. L'arbrat del Parc de Llagostí és una tasca que tenim pendent d'uns arbres que traurem del carrer Galícia, del carrer Andalusia, perdó. El carrer Andalusia hi ha no sé si són plataneres, que són molt grans i estan aixecant tot el paviment, tota la vorera, i es traslladaran ara quan deixa de ser l'època dels arbres, que deixa de fer sàvia, es traslladaran els arbres del carrer Andalusia i alguns dels quals es ficaran al parc del Llagostí. També problemes de manteniment en quant al gos parc de l'Avinguda Castelló, també s'han realitzat diferents tasques de manteniment. I després també ens demanaven alguns problemes en quant a la zona d'accés dins del grup que en teníem, que era aquí baix, però que això no s'ha resolt perquè no vam saber interpretar bé la problemàtica de problemes d'accés peatonal i d'accés de vehicles dins del grup, entre les cases d'aquí baix.
Això en quant a totes les propostes que se'ns van fer arribar l'any passat, hi haurà coses que hi ha coses que no s'han pogut fer, i hi ha coses que sí, hi ha coses que com no estem treballant en ello perquè no són fàcils i a la vegades no són tan ràpides com voldríem. A partir d'aquí, els informo i els passem una informació que creiem rellevant per a que coneguen, i ja passem al torn de vostès de que ens recorden. Tot allò és buscar la millor solució per a saber conjugar l'anar en bici, el transport a motor i carrers peatonals o les zones peatonals. Com dia, volem conèixer els hàbits que tenen de transport, diferents preguntes respecte a com es mouen i l'estat de les infraestructures que té Vinaròs. I en aquest sentit, per tal de saber i conèixer i poder analitzar més detalladament i buscar les millors solucions, els passem una enquesta. Tot aquell que la vulgui emplenar, són dos fulls, per davant i per detrás, estem en valencià i en castellà. Les van fent si volen i mos les van facilitant a mesura que les vagin fent. Com tots els anys, encara que el mosquit tigre ja no és una de les plagues que com va ser fa dos o tres anys, enviem diferents, tenim uns tríptics que informen sobre diferents mecanismes, sobre diferents qüestions per no facilitar que prolifere el mosquit dins de les nostres cases, els nostres jardins. Està en castellà i en valencià, si volen saber la informació també la tenim per aquí, la deixem aquí i aneu passant-la. I després també informem aquí jo estava sentat allà i ojo, però que sap que vosaltres purins són purins, no són rates, Un minut, 30 segons. I després, per últim, este segon follet informatiu sobre els consells de barri i el Consell de la Joventut. Els consells de barri és la, diguéssim, la normalització d'aquestes trobades entre ciutadans i representants públics, uns consells de barri on si s'arribessin a conformar, si veiéssim que funciona i que la gent s'apunta, baixeu un poc de la boca, si no, no m'ho sentim. A cada consell de barri està diferenciat en quatre zones Vinaròs. En els mateixos consells de barri la funció que tindrien era totes aquestes necessitats que ara es traslladen cada any quan convoquem aquestes assemblees, tindre aquest constant contacte de això encara no ho heu fet, això perquè no ho heu fet, conèixer també els projectes més in situ que es van a fer a la ciutat i en concret als barris, inclús el fet de poder decidir sobre aquests mateixos projectes. I veiem que el Consell de Barri X decideix, creu que està en contra d'algun algun projecte que es vagi a portar a terme al barri, tindreu en compte com una opinió de la gent del municipi. Players, David? Sí. I després el Consell de la Joventut, que també és de futura creació en les properes setmanes, el proper mes, en quant al mateix contingut, que el fet diferencial dels barris com a zona geogràfica, la joventut com a col·lectiu d'aportar i comentar tot allò que necessita el municipi i de tot allò que vol i pretén.